Molt bé, David. Bueno, escolta. Veus, aquesta és la bona traçada. Però com ell és largo, le da tiempo, sí. Molt bé, molt bé. Molt bé. Mira, pots entrar un pam més cap aquí i t'ajudarà. Tira un palet enrere. Un palet enrere. Un palet més. Va, un palet més. Un palet més. Vale. I ara hauries d'agafar. I ja està, inèrcia. I ja, ara ja posa recta, recta. No, no. Estàs bé, però amb inèrcia. Ara, dale, vuelta. Vinga amunt, de cop. Ai, ai, així. Intenta't fer alguna maniobra i creuar-te una mica més, que aquesta roda estigui més amunt. Vale, perfecte. Ui, el tub de... És el tub d'escapament. Tira endavant, ja. Ai, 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 dale! Estàs. Vale. Ah, que bon, també, mira. Com ho he intentat per aquí, a veure.